Ara sóc qui ha oïdo, no sé pas si t'en han parlat, però que en un lluent que s'anau a maridar en Vila de Verín, que calia que pagués que pagués de que viu, o també que ho faríem, que allà ho haris a perdre. I tant que no ho havia pagat, ja diuen que allà ho haris ha de ser. I és que calia pagar. Pagar o que ballés amb mi o que ho carrega tal, o què? És que calia que ballés amb el carrer, eh? Bé. Aquest que era... Tots veus era que era la meva causa. Si hi havia dos veus és que es maridaven a tal, per ell. Bé. Més que sobretot els juenis, se un lluent se n'anava a tallar el teu vilatge, aquí, tant es maridaven al teu vilatge, que seria que pagués de què viu, oi? Ah, que arribau i quin se passaven, que trucaven les causes? Ah, oi, se no volien pagar, que hi havia esqueres o calerós o trots de tau, que tant que tot et sé que arribatien aquí. Dic que pagava. Bé. Bé. Si estava en Vilatge, que hi havia un justament que era de remaridatge, també hi havia gent aquí d'un Vilatge de Vilatge meu. Però a més que no, aquest no volia cap pagar. Era bé justament que semblava general de Gola, que era el gran general de Gola. I la vez ell que passava davant de nosaltres, i a nosaltres darrere, entrant d'arribar els tambors, les trompetes, les esqueres, i tot. Nos a la finca mesmo que ho feren pagar, ja que mesmo.